Posa't còmode o còmode. Sent la teva respiració. Observa-la. Estàs en un lloc segur. Avui estàs caminant. No estàs sol o sola. Al camí hi ha més gent. Semblen cansats, però també feliços i en pau. Portes 2 hores caminant i ara et pares sota una petita ombra per beure una mica d'aigua. Mentre estàs bevent, una parella d'ancians t'avancen, et somriuen i et desitgen un bon camí. Pots endevinar que són francesos pel seu accent. Un altre jove també t'avança, somriu i diu «Bon dia!». Camina coix, li fa mal al peu dret. Decideixes seguir el teu camí. No hi ha ombres, camines enmig de camps de blat. Tot el que veus és groc, sembla or. El cereal plantat està alt, a punt per ser recollit. Pots escoltar el blat movent-se pel vent suau, creant onades com has vist abans al mar. Estàs acalorat, acalorada. El teu cor batega al ritme del teu caminar, ben tranquil. Et sents amb molta vida, perquè aquest és el teu propi camí. Avui no t'importa si el camí és pla, o està mullat, o té pedres. Simplement segueixes caminant. El teu caminar és segur. Cada pas et transforma, et fa més savi, més sàvia. No tens pressa, perquè tot està bé. Veus un petit turó i després hi ha un grup de cases amb un pont medieval i un riu. Pots llegir un cartell, Hostal de gent bonica. Has arribat al final del teu viatge per avui. Lentament, torna la teva atenció al teu cos. Comença a moure els dits de les mans i els peus. Dóna gràcies al teu cos que et permet fer tot el que necessites. Fes una respiració profunda i quan estiguis llest o llesta, obre els ulls en silenci.